Bon dia o bona nit! Aviat farà 2 anys que va néixer aquest canal i diria que no hi ha hagut més en què algú no m'hagi demanat un vídeo sobre el llenguatge no sexista, / no masclista, / igualitari, / inclusiu, / el que vosaltres vulgueu. És cert que he trigat força a parlar del llenguatge no sexista, no perquè no tingués ganes de posar-m'hi, sinó perquè fins fa poc no he tingut les idees prou clares com per escriure un guió amb cara i ulls, no deixar-me res, ordenar-ho tot bé, aportar els exemples adequats... A veure, realment aquesta serà la segona vegada que parlo públicament del tema. La primera va ser a finals d'octubre del 2021, al costat de les deeses lingüístiques Anna Montserrat i Carme Junyent, en la presentació del llibre Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou. Aquesta presentació està gravada i us en deixo l'enllaç a la caixeta de descripció. Mireu, el tinc dedicat i tot. Per l'Aida, que ha fet una presentació sensacional amb afecte i agraïment. Va, no m'allargo més. Any 2005. Es publica l'opuscle Marcar les diferències, la representació de dones i homes a la llengua. Segons em consta, és el primer text oficial fet en català en què es parla del sexisme de la llengua. Primer problema, aquest opuscle el fan fonamentalment polítics. Els polítics en principi s'han de dedicar a la política, no s'han de dedicar a la llengua. A la llengua s'hi han de dedicar els lingüistes, igual que els metges s'han de dedicar a la medicina i els mecànics s'han de dedicar a la mecànica. Perquè si els metges es dediquen a la mecànica i els mecànics es dediquen a la medicina, malament rai. Per què dic això? Perquè les indicacions que es donen en aquest opuscle i en el fotimer de manuals de llenguatge no sexista que se n'han derivat, segurament no les hauria escrit un lingüista sol. Es nota que hi ha cullerada de persones que no són especialistes en llengua. I m'explicaré. Una de les primeres coses que es toquen són les formes dobles àlies desdoblaments. Aquesta cosa de dir els xics i les xiques, els i les arquitectes, els gossos i les gosses, etc, etc, etc. Primer de tot, si volem la igualtat entre els homes i les dones, potser no cal marcar constantment que som col·lectius diferents. Perquè dient els xics i les xiques estàs deixant ben clar que per una banda hi ha els xics i per l'altra hi ha les xiques. O sigui, desdoblant es perpetua el binarisme. També és qüestionable que gairebé sempre que desdoblem posem el masculí primer. Primer diem els xics i després les xiques. Abans que se'm llanceu a la jugular, xic i xica són paraules catalanes i normatives. Surten al DIEC. A més, els desdoblaments marginen el col·lectiu no binari. O sigui, més que inclusius són exclusius. Però no només són exclusius per això. Quan es comença un text desdoblant, típic correu, benvolguts i benvolgudes. Gairebé sempre tard o d'hora en el text es deixa de desdoblar. Perquè els desdoblaments fan que un text sigui carregós, feixuc, infumable. Els homes treballadors i les dones treballadores saben que els companys i les companyes dels seus fills i les seves filles és que literalment no s'aguanta això. Posem un exemple hipotètic. Podria agafar-ne de ben reals, però no vull ferir sensibilitats. Un professor de la uni envia un correu. El correu diu així: benvolguts i benvolgudes. Ja us he penjat les notes de l'examen final de l'assignatura. Els interessats a revisar-lo podeu acudir al meu despatx el dia 15 de juny. Els que hagueu suspès, recordeu que l'examen de recuperació és el 2 de juliol. Atents, Comença amb un benvolguts i benvolgudes, suposadament molt inclusiu, però de seguida diu els interessats, i no els interessats i les interessades. I més avall diu els que hagueu, i no els i les que hagueu. Si comences desdoblant i segueixes sense desdoblar, què hem d'interpretar? Que en cert punt has decidit només adreçar-te als xics? Perquè si saludes dient benvolguts i benvolgudes, dones a entendre que cada vegada que vulguis referir-te a la totalitat de xics i xiques, desdoblaràs. Per tant, també hem d'interpretar que quan dius els interessats a revisar-lo, no ofereixes a les xiques l'opció d'anar a revisar l'examen? I el pitjor de tot és que de casos així n'hi ha cada 2 per 3 i ningú s'alarma. Sense anar gaire lluny, mireu l'article 68 de l'Estatut d'Autonomia. El govern es compon del president o presidenta de la Generalitat, el conseller primer o consellera primera, si escau, i els consellers. És que és fort, però si algú vol defensar que les dones no poden ser conselleres, ho pot fer amb la llei a la mà. I per si encara no ha quedat clar que els desdoblaments mal gestionats són extremadament perillosos, us poso una altra frase. Els projectes poden ser liderats per investigadors o investigadores consolidades. Aquí es dedueix que als investigadors no se'ls exigeix ser consolidats, perquè tenim els investigadors per una banda i les investigadores consolidades per l'altra. Vaja, que això de desdoblar sembla que acaba sent més masclista que feminista, segons com. Tornem a les indicacions de l'opuscle aquest de l'any 2005. Una altra opció que presenten és la de fer servir les barres. Benvolguts / des. Mireu, confesso que les barres em posen encara de més mal humor que els desdoblaments. Vull dir, prefereixo un benvolguts i benvolgudes que un benvolguts / des o un benvolgut / de. És que posant aquesta barra sembla que les dones siguem una mena de segregació dels homes. O sigui, trobo que no hi ha millor manera de perpetuar el mite cristià segons el qual Déu va fer la dona a partir de la costella d'Adam. Si és que, mireu, la barra i tot sembla la costella. De la barra, de la costella, en surt la dona. On anem a parar? De fet, en molts manuals d'estil relativament actuals han dit: ei, avortem missió, això de les barres no funciona. Perquè és que queda horrible. I en aquest meravellós
meravellós opuscle del 2005, també es recomana l'ús de formes genèriques. O sigui, es recomana dir ciutadania en lloc de ciutadans, alumnat en lloc d'alumnes i un llarg etcètera. Així d'entrada això pot funcionar, però no sempre funciona. Si, per exemple, ens dediquem a canviar sistemàticament tots els alumnes per alumnat, podem acabar dient veritables barbaritats com ara: per aprovar, l'alumnat ha de treure mínim un 5. Si entenem la frase literalment, aquí s'hi diu que si un sol alumne treu un 4, suspèn tothom, perquè suspèn l'alumnat, i l'alumnat és la totalitat d'alumnes. A més, això de parlar de l'alumnat sistemàticament ens fa despersonalitzar els alumnes. Jo quan he estat fent pràctiques he parlat dels meus alumnes, no del meu alumnat, perquè quan dius alumnat sembla que parlis d'una massa flotant, amorfa i sense identitat. I no, els alumnes són persones individuals, amb noms i cognoms, amb caràcters, idees i inquietuds totalment diferents. Un altre mot genèric que s'ha posat molt de moda a les escoles és família. Les famílies. Ara els nens ja no tenen pares i mares, tenen famílies. Però aleshores, quan convoquen una reunió de famílies, ja no queda clar si cal anar-hi amb la canalla o sense o què cal fer. I a la reunió de famílies et trobes que hi ha gent que s'hi han portat els xiquets i les xiquetes. I hi ha gent que no se'ls han portat. Quan es convocaven reunions de pares, això no passava. I quan es convocaven reunions de pares i mares o de mares i pares, tampoc passava. Ho dic a tall de reflexió. Un altre tipus de formes genèriques que es recomanen a l'opuscle són els sintagmes formats amb la paraula persona. En lloc de dir afectats, adults, treballadors, consumidors, cal dir persones afectades, persones adultes, persones treballadores, persones consumidores. I quin problema té això? Doncs bàsicament que no és el mateix un treballador que una persona treballadora. No té el mateix de significat. Un treballador és una persona empleada, que té una feina, que no és a l'atur. I una persona treballadora és una persona que no és dropa. Què passa? Que una persona treballadora pot estar perfectament a l'atur. Aleshores, no és un treballador, però no per això deixa de ser una persona treballadora. I amb afectats, adults i consumidors passa exactament el mateix. I per fer que el llenguatge no sigui sexista, cito l'Anna Montserrat, resulta que tenim persones afectades que en realitat passen de tot, tenim persones adultes que són molt immadures, tenim persones treballadores que són dropes a morir, i en altres casos tenim les persones consumidores que a mi em remet automàticament a substàncies tòxiques. Queda clar que lingüísticament el llenguatge no sexista, o si més no, aquest llenguatge no sexista que es defineix a l'opuscle a marcar les diferències, presenta molts problemes. Però no només presenta problemes en el nivell lingüístic. Aquest llenguatge no sexista molt sovint també serveix per camuflar la realitat, per fer-nos pensar que vivim en un món menys masclista del que vivim. I us en posaré uns quants exemples. A infermeria sovint es reclama la necessitat de dir que són infermeres perquè la majoria són dones. Però dient infermeres només en femení passa que seguim perpetuant la cosa aquesta dels metges i les infermeres. I aquest sintagma sí que és masclista, tan masclista com el de els directors i les seves secretàries. O sigui que, depèn de com, dir que a infermeria hi ha infermeres només, efectivament és perillós. I a més, això de les infermeres passa perquè és un ofici prou prestigiós. Però quan es tracta de dones de la neteja, aquí no ens posem tan reivindicatius. I no ens agafa això de visibilitzar que aquest ofici el fan fonamentalment dones, com si que passa a infermeria. I aleshores, per posar-nos progres, diem personal de la neteja, perquè no volem donar a entendre que la neteja és cosa de dones. Però dient personal de la neteja no aconseguim que la majoria d'aquest personal no siguin dones. Dient personal de la neteja camuflem la realitat però no la canviem. De la mateixa manera, dir bombers i bomberes en lloc de dir només bombers no canvia que actualment al cos de bombers hi hagi menys d'un 3% de dones. Potser, més que desdoblar per donar visibilitat a aquest 3% de bomberes, el que caldria és fer alguna campanya perquè hi hagi més bomberes, que ja s'ha començat a fer, no fa gaire, gràcies a Déu. Perquè sí, aquest opuscle i tot el que se n'ha derivat, manuals d'estil de llenguatge no sexista, cursets per aquí, cursets per allà, han sigut una manera d'evitar gastar-se diners en polítiques reals per combatre el masclisme. Rotllo, fem 4 canvis lingüístics i quan ens diguin que no fem prou coses pel feminisme, diem: mireu, quin opuscle més maco de llenguatge no sexista. Però això va al revés, família. Primer hi ha d'haver els canvis en la societat i després es plasmaran en la llengua. Canviant la llengua no canviarem el món. També pot ser que alguns canvis que s'estan produint en la llengua siguin conseqüència del fet que el món ja ha començat a canviar. No dic que no. Tot i així, diria que en aquest cas parlaríem d'uns canvis lingüístics prou diferents als que hem enumerat fins ara. Perquè per mi, els desdoblaments, les barres i les formes genèriques són coses completament diferents al femení genèric o al gènere neutre, per exemple. Per això ja hi arribarem. Abans vull parlar d'una cosa, de la paraula gènere. Resulta que per coses de la vida hem confós gènere identitari amb gènere gramatical. Hem interpretat que tot és una mateixa cosa i podríem dir que originalment no és així. En principi, el gènere d'una paraula no té res a veure amb el gènere d'una persona. És com quan parlem del banc on anem a treure els diners i el banc on seiem. Fem servir la mateixa paraula, banc, però els significats són diferents. També hi ha el problema que als dos gèneres gramaticals se'ls ha dit masculí i femení, amb la qual cosa hem interpretat que això del gènere té a veure amb
pels mascles i les femelles. Però no, taula, porta, cadira són paraules femenines però no tenen res a veure amb les femelles. Aida, i si el fet que les paraules siguin femenines no té res a veure amb les femelles, com és que n'hi diem paraules femenines? Doncs perquè la cosa va anar així. Tenim dos gèneres gramaticals. Un gènere, entre moltíssimes coses, serveix per designar els mascles. Doncs vinga, n'hi direm gènere masculí. L'altre gènere, també entre moltíssimes coses, serveix per designar les femelles. Doncs n'hi direm gènere femení. Punt. La cosa és tan arbitrària com que aquest color n'hi diguem color carbassa. Per què els albercocs, les nespres i les calèndules són color carbassa i no les carbasses són color albercoc, color nespre o color calèndula? Doncs perquè van així i punt. Els dos gèneres gramaticals perfectament n'hi podríem haver dit gènere dital i gènere manal, perquè el gènere que ara entenem com a masculí serveix per designar els dits i el gènere que ara entenem com a femení serveix per designar les mans. El dit és masculí i la mà és femenina, no? O sigui, tindria el mateix sentit parlar de gènere dital en lloc de gènere masculí i de gènere manal en lloc de gènere femení. Però no va anar així i s'han barrejat conceptes i ara tenim un cacau aquí que cada vegada veig més complicat de resoldre. Aleshores, vull fer un apunt sobre el gènere masculí, concretament un apunt morfològic. Primer posaré un exemple en castellà perquè per explicar això em va millor. Chico, chicos. Aquesta O és un morfema que té dos significats. Igual que les paraules poden tindre significats diferents, els morfemes també poden tindre significats diferents. El primer significat de O és que fa referència només a mots masculins. I el segon significat és que fa referència tant a mots masculins com a mots femenins. En català passa igual. Xic, xics. Aquestes paraules tenen un morfema zero en aquest cas, perquè ni el pronunciem ni l'escrivim, per això n'hi diem zero, morfema zero, però que hi és i que també té dos significats. El primer, que fa referència només a mots masculins, i el segon, que fa referència tant a mots masculins com a mots femenins. Perquè no confonguem gènere gramatical amb sexe o amb gènere identitari, posaré un exemple a partir d'objectes. Per què diem que la meva samarreta i el meu jersei són grocs? O que el meu jersei i la meva samarreta són grocs? I no diem que són grogues. Per què? Doncs perquè necessitem un sol adjectiu per a aquestes dues paraules. I en tenim una de masculina i una altra de femenina. Com que el morfema zero té el significat de fer referència tant a mots masculins com a mots femenins, diem grocs, que té aquest morfema zero. Dir que la samarreta i el jersei són grocs a gairebé ningú li sona masclista. Però dir que els xiquets i les xiquetes són encantadors ja desperta més passions. I dir xiquets per referir-se als xiquets i a les xiquetes provoca unes odissees que ja t'hi cagues. Però en realitat tot s'explica dient que el morfema zero té dos significats i ja està. Abans de canviar una miqueta l'orientació del meu discurs, he de dir que sembla que no hi ha una correspondència entre com d'aparentment masclista és una llengua gramaticalment i com de masclistes són els parlants d'aquesta llengua, tot i que ja hem vist que la llengua no és masclista. El que passa és que molta gent l'ha interpretat com si fos masclista. I davant de la interpretació de la gent, doncs tampoc hi podem fer res. El gran exemple és l'anglès, que té un plural perfectament neutre. No diuen ells i elles, diuen they i es queden aquí, però després són ben masclistes. Per molt que diguin they, els xiquets només els hi posen el cognom del pare, el de la mare no. I les dones quan es casen perden el cognom. Vull dir que la llengua anglesa, si voleu entendre així, no es pot interpretar que morfològicament sigui masclista. Però la societat anglòfona és tan masclista com la nostra, o més i tot. A veure, tot el que he dit ara és l'explicació teòrica. Però no es pot negar que a la pràctica aquest discurs molta gent no el coneix o senzillament no els hi convenç. I ja ho he dit, ni jo ni cap lingüista podem fer res davant d'això. La gent interpreta el que vol i parla com vol. De fet, diverses d'aquestes persones que interpreten que la nostra llengua és masclista estan començant a fer servir la gramàtica d'una manera que podríem dir no és la tradicional. Em refereixo ni més ni menys a l'ús del genèric femení i a la creació d'un gènere neutre. Des del meu punt de vista, el genèric femení o el gènere neutre no són el mateix tipus de llenguatge no sexista que hem vist fins ara, perquè els desdoblaments, les barres i els mots genèrics són una cosa que imposen les institucions. En canvi, el genèric femení i el gènere neutre diria que han nascut en les classes populars. Diria. No n'estic 100% convençuda, tampoc. Parlem-ne. Comencem pel genèric femení. En què consisteix l'ús del genèric femení? Doncs en dir, per exemple, treballadores, referint-se tant als treballadors com a les treballadores. A veure, un dels arguments de les persones que utilitzen el genèric femení és que diuen treballadores perquè aquí hi ha implícit la paraula persones. O sigui, argumenten que en el fons treballadores és persones treballadores. Però aquest argument és fàcil de rebatre. Primer, fa un moment hem demostrat que treballador i persona treballadora no volen dir el mateix. I segon, per la mateixa regla de 3, podríem seguir fent servir el genèric masculí com sempre, sostenint que té implícit el nom individus. O sigui, diríem que en el fons treballadors és individus treballadors. Si decidim dir treballadores referint-nos als treballadors i a les treballadores, el que en realitat estem fent és traslladar el significat d'un morfema a l'altre. El valor genèric que tenia el morfema masculí desapareix del morfema masculí i es trasllada al morfema femení.
Això en un marc teòric és perfectament possible, perquè de fet seguiríem tenint una situació com la d'abans. Dos morfemes, un amb dos significats i l'altre amb un. L'únic que en aquest cas el que tindria dos significats seria el femení i no el masculí. I tot i que és un canvi que s'aguanta, que podria funcionar, des del meu punt de vista té dos problemes. El primer és que no soluciona res. En principi volem fer canvis lingüístics per compensar aquest desequilibri que hi ha entre les funcions del gènere femení i el gènere masculí. Amb aquest canvi l'únic que aconseguim és que hi hagi exactament el mateix desequilibri, però al revés. Així que si volíem arribar a un model lingüístic igualitari, no ho hem aconseguit. El segon problema és el mateix que passa amb els desdoblaments. La força del costum ens porta a fer servir el genèric masculí. Aleshores, si algú fa servir el genèric femení sistemàticament i de sobte té un lapsus i fa servir el genèric masculí, en aquell moment està marginant totes les dones. Posem per cas el correu d'abans. Formulem-lo en femení genèric. Benvolgudes! Ja us he penjat les notes de l'examen final de l'assignatura. Les interessades a revisar-lo podeu acudir al meu despatx el dia 15 de juny. Les que hagueu suspès, recordeu que l'examen de recuperació és el 2 de juliol. Imagineu-vos que qui ha escrit el correu patina i en lloc de dir les que hagueu suspès, diu els que hagueu suspès. Si passa això, estarà donant a entendre que les alumnes que han suspès no tenen dret a l'examen de recuperació. És que és forta la cosa. O sigui que si es fa servir el genèric femení s'ha d'anar amb molta cura també, perquè un sol error tira per terra tot el caràcter inclusiu d'aquest model lingüístic. Pel que fa a la creació d'un gènere neutre, a veure, el gènere neutre té complicacions per totes bandes. Però abans de comentar-les fem un petit apunt teòric. Es considera que el morfema del gènere neutre en català hauria de ser una I, companyi, companyis. Bé, també hi ha gent que en els textos escrits fa servir X i arrobes. I escriu coses com això, que no he tingut mai clar com s'han de pronunciar. Crec que ni jo ni ningú, de fet. Per això obviaré les X i les arrobes i em centraré en les Is, que sí que sé com s'han de pronunciar. Perquè una solució lingüística que només es pot aplicar en els textos escrits no és una solució. L'espai natural de la llengua és l'oralitat, no l'escriptura. A veure, per quin motiu el morfema del gènere neutre ha de ser la I? Perquè la resta de vocals ja estan ocupades. És a dir, la resta de vocals ja tenen associats el femení o el masculí. La A, que sona neutra en oriental, se sol associar al femení. Bonica, lletja, noia, són paraules femenines. La E, que també sona neutra en oriental, se sol associar al masculí. Nostre, altre, correcte, són paraules masculines. La O se sol associar al masculí. Monjo, moro, carro, són paraules masculines. I com que aquesta O en oriental sona U, monjo, moro, carro, el so U també s'associa al masculí. Aleshores, quina vocal ens queda lliure? La I. Si incorporéssim un nou gènere que tingués aquest morfema I, aquesta taula la completaríem així. Masculí singular, el nostre fill. Femení singular, la nostra filla. Neutre singular, li nostri filli. Masculí plural, els nostres fills. Femení plural, les nostres filles. Neutre plural, lis nostris fillis. En el nivell lingüístic, aquesta taula presenta algun problema. Primer, hi ha paraules que acaben en I i quan els hi afegeixes el morfema neutre I sonen pràcticament igual que el masculí. Noi, noia, noi. Nois, noies, nois. Avi, àvia, avi. Avis, àvies, avis. Però d'acord, potser aquest no és el problema més gros. El problema més gros crec que és que tenim parelles de paraules del tipus pare i mare o home i dona que no es poden afegir a la taula, perquè les paraules que hem vist fins ara tenen el mateix lexema, però home i dona i pare i mare no tenen el mateix lexema. Aleshores, per crear un equivalent amb gènere neutre a aquestes paraules ens hauríem d'inventar un lexema. I això, a efectes pràctics, vol dir que ens hauríem d'inventar una paraula nova, de zero, perquè un lexema és la base d'una paraula. Si voleu saber millor què són els lexemes, us deixo a la descripció l'enllaç d'un vídeo en què ho explico. La cosa podria quedar en home, dona i l'oni, pare, mare i nyari. Suposo que una persona no binària no voldrà dir que és el pare o la mare del seu fill, o de la seva filla o de li sevi filli. Però, esclar, dir soc l'inyari de li mevi filli sona estrany. De fet, aquesta és una de les paraules que millor descriu l'aplicació del gènere neutre. Estrany. I fins ara només he parlat dels problemes lingüístics del gènere neutre, però també presenta uns quants problemes sociolingüístics. A veure, si tu t'adreces a una persona que no coneixes i no saps amb quin gènere s'identifica, amb quin gènere li parles? Imagineu-vos el cas. A una persona que us atès per telèfon voleu donar-li les gràcies per ser tan atenta. Què li dieu? Gràcies per ser tan atent? Gràcies per ser tan atenta? Gràcies per ser tan atenti? Esclar, ara mateix solem adreçar-nos en masculí a una persona amb trets biològics de mascle i ens dirigim en femení a persones amb trets biològics de femella. Això té un cert marge d'error, cert, perquè hi ha femelles que se senten homes i mascles que se senten dones. Però el criteri biològic, si més no, sol ser prou clar per saber si hem d'adreçar-nos a una persona en masculí o en femení. Però saber si una persona se sent home, se sent dona o se sent no binària és impossible amb un sol cop d'ull. Em refereixo, no depèn de cap característica biològica, en principi. No tenim res a agafar-nos per dir gràcies per ser tan atent
atenta o atenti. D'altra banda, també se'ns plantegen dilemes a l'hora de fer servir el gènere neutre en plural. A veure, primer de tot, si hem dit que dir benvinguts i benvingudes no funciona, crec que no cal que ens esforcem a demostrar que dir benvinguts, benvingudes i benvingudis funciona encara menys. O sigui, jo l'opció de destriblar la descartaria així d'entrada. Aleshores, el dilema que ens queda per resoldre és: quan hauríem de fer servir el gènere neutre en plural? Suposo que molta gent em respondria: 1. Quan el grup està format per persones no binàries. 2. Quan el grup està format per homes i dones. 3. Quan el grup està format per persones no binàries i homes. 4. Quan el grup està format per persones no binàries i dones. 5. Quan el grup està format per persones no binàries, homes i dones. Però, i si un grup està format exclusivament per dones? O exclusivament per homes? Que és una cosa difícil de saber, perquè recordem que parlem d'identitat, no de sexe. Però posem aquest cas. Ens dirigim a un grup de només dones. Hauríem de dir benvingudes o benvingudis. Jo crec que en un àmbit purament teòric, la solució més fàcil seria fer servir el gènere neutre absolutament sempre que parléssim de persones. Aleshores, en principi no hi hauria dilemes de quin gènere cal fer servir en cada cas. Tu trobes una persona i li dius benvingudi. Et trobes dues persones i els hi dius benvingudis. Ho recalco, en un àmbit purament teòric, crec que aquesta seria la solució més senzilla, si volguéssim fer servir el gènere neutre. Però seguiria havent-hi problemes, perquè què passaria amb les paraules persona o individu? Hauríem de seguir parlant de persones en femení i d'individus en masculí com hem fet sempre? O hauríem de convertir aquestes paraules al gènere neutre perquè hem quedat que el gènere neutre seria el que serviria per parlar només de persones? Per coherència hauríem de dir lis personis i lis individuis? O com va la cosa? Jo realment no sé com va la cosa, però el que sí que m'atreviria a afirmar és que aconseguir que la gent faci servir el gènere neutre és pràcticament impossible. No només perquè implicaria canviar la llengua de base, sinó perquè, i això és el motiu més important, a la majoria de la població no li fa el pes aquest gènere neutre. Quan estava preparant aquest vídeo, us vaig demanar per les històries d'Insta si algú feia servir el gènere neutre. Un 71% de la gent van respondre que no i que no els agradava sentir-lo. Un 26% van respondre que no el feien servir però que no els importava sentir-lo. I només un 3% van dir que sí que el feien servir. O sigui que de moment sembla que el gènere neutre té un nivell d'acceptació social considerablement baix. Vaig preguntar el mateix del genèric femení i he de dir que els resultats van ser bastant diferents. Un 22% de les persones van dir que no feien servir el genèric femení i que no els agradava sentir-lo. Un 53% van dir que no el feien servir però que no els importava sentir-lo. I un 25% van dir que sí que el feien servir. O sigui, atents a la dada. Hi ha més gent que el fa servir que no pas gent que no el suporta sentir. Us ensenyo un moment la foto dels resultats perquè vegeu que no me'ls he inventat. Per cert, aprofito per donar les gràcies per l'altíssim nivell de participació que hi va haver. En cada enquesta hi van votar més de 2.200 persones. Una bogeria! La qüestió, sembla que el genèric femení cada vegada s'estén més i cada vegada està més ben considerat. Els puristes de la llengua es posen les mans al cap quan veuen que això passa. Jo la veritat és que no me les hi poso. A mi m'horroritzen els desdoblaments, ja ho he dit, i els castellanismes també, ja ho sabeu. Però el que passa amb el genèric femení senzillament em genera curiositat, igual que el que passa amb el gènere neutre. I hi ha una cosa que és evident. Amb la llengua passarà el que la majoria de parlants vulguin que passi, no el que els lingüistes i els filòlegs decidim. És que el genèric femení i el gènere neutre són una aberració perquè són completament artificials, on anem a parar? Estic d'acord que són canvis completament artificials. Però, honestament, em sembla poc adequat parlar d'evitar coses artificials vestits amb roba feta artificialment, il·luminats amb llum artificial, desplaçant-nos en vehicles artificials, consumint menjar cuinat artificialment. El món dels humans és artificial, i per això no em sembla tan estrany que la llengua cada vegada sigui més artificial. Sí, Aida, però és que en aquest cas parlem de canvis artificials derivats d'interpretacions errònies, perquè la gent no ha entès que el gènere gramatical no té res a veure amb el gènere identitari. D'acord, sí, és veritat, però i què? No seria la primera vegada que es produeixen canvis lingüístics per interpretacions errònies. Espagueti i paparazzi, per exemple, són plurals mal interpretats que s'han convertit en singular. O sigui, són paraules que venen de l'italià, i en italià spaghetti i paparazzi són plurals. Un spaghetto, due spaghetti. Un paparazzo, due paparazzi. Però nosaltres hem incorporat els plurals com si fossin singulars. I diem un spaghetti i un paparazzi. Algú em dirà que això no té res a veure amb el femení genèric o amb el gènere neutre. I jo diré, molt bé, d'acord, però, sigui com sigui, és evident que les interpretacions errònies comporten canvis en la llengua. Fa un moment semblava que estigués màximament en contra del llenguatge no sexista, ara sembla que l'estigui defensant. És que, a veure, crec que no tot és blanc i negre. Hi ha matisos, i aquest vídeo és precisament per aportar matisos, perquè pugueu opinar el que vulgueu, però amb totes les cartes damunt la taula, perquè crec que de coses n'he dit unes quantes, totes les que crec que havia de dir. I m'he passat setmanes, triant què havia de dir i com ho havia de dir. Des d'aquí us confessaré una cosa que ja us deveu imaginar.
imaginar. A mi em preocupen 1000 vegades més els castellanismes, que estan convertint el català en un dialecte del castellà, que no pas les múltiples formes de llenguatge no sexista. Si és que n'hi podem dir així, perquè el llenguatge no és sexista, ja ho hem vist. Qui pot ser sexista és la gent que l'utilitza. Sí, jo afegint matisos fins a l'últim segon. No res! Ens plantem al final. Us dono l'enhorabona i les gràcies als que heu arribat fins aquí. Estaré encantadíssima de llegir-vos els comentaris. Crec que més val que comenci a buscar psicòleg per gestionar la pluja de hate que m'espera. A reveure!